Li van oferir a Viladebadal anar de número 2 a la llista seva per l'alcaldia de Barcelona? No, nosaltres vam oferir anar de número 1. Directament? Home, A la llista de Barcelona? sí, sí, ja vam oferir. Nosaltres li vam dir que si ell venia a reagrupament podia tenir un paper decisiu amb nosaltres. I es va parlar concretament d'aquesta llista? Per exemple, sí, sí. Sí, sí. I la resposta de Viladebadal quina va ser? A nosaltres ens ha dit que es retira de la política. Per tant, Se li ha ofert la presidència de reagrupament? no. No, això no. Primera perquè no la podem oferir, perquè això és una cosa que han votat els nostres associats i, per tant, nosaltres el que li vam dir a ell i a altra gent que tindrien amb nosaltres tot el protagonisme que ells volguessin tenir i que es guanyessin, diguem-ne. Per tocar el tema de les municipals, ja que avui aquí en aquest cas el de Vic presenten aquesta llista, acabarà sent una llista només de reagrupament, aquesta de Vic? A nosaltres ens agradaria que no, que fos una llista d'ampli espectre. Nosaltres, a les municipals passades de fa 3 anys, vam anar amb la CUP a Girona, vam anar amb Convergència en més d'un municipi, vam anar amb Esquerra amb alguns, inclús amb els de la Solidaritat amb algun municipi. Per tant, vam buscar aliances a quasi bé tot arreu. Sols ens vam presentar a pocs llocs. Bé, han canviat les coses, nosaltres ara tenim molta més gent disponible per anar a les municipals i estem disposats a anar-hi sols allà on convingui. Però, si podem ajuntar-nos amb més gent i treballar pels objectius comuns, nosaltres encantats de la vida. En el cas de Vic s'havia parlat d'una altra persona que va abandonar Unió Democràtica de Catalunya, com és Josep Maria Viladebadal, també d'un dels seus regidors, com és Xavier Ferrés, de poder fer una llista unitària conjunta entre reagrupament i aquest moviment demòcrata català que ha fundat, ja com a partit polític, el senyor Viladebadal. Creu que acabarà quallant aquesta coalició? És possible. En tot cas, nosaltres, en tema de coalicions i això, és ben sabut que hem tingut algun disgust important, diguem-ne. Per tant, hem decidit que, sense tancar cap porta, nosaltres anem tirant. Per tant, els nostres companys i companyes de Vic ahir van fer una assemblea, van decidir ja les 5 persones que aniran al davant de la llista, i això no és obstacle per si ens entenem amb els companys de l'actual alcalde o amb d'altres candidatures que puguin buscar els mateixos objectius. Nosaltres encantats de la vida, però si no, ja anem treballant perquè la llista, quan arribi l'hora, la tinguem pràcticament confeccionada, perquè si no, llavors dius, no, ara no ens han posat d'acord, ara no tenim temps de fer res. Això semblava que ja estava gairebé fet. Quin és l'escull que hi ha hagut, que ha impedit que avui no presentin les dues? És que no estava fet. Jo vaig llegir amb algun mitjà d'Osona que es donava com a fet, però no per part nostra, i en tot cas no és així. Hi ha hagut converses, però molt preliminars. També cal dir, i no és ni bo ni dolent, que aquest moviment és molt recent, també han de fer les seves assemblees i els seus procediments, diguem-ne, per decidir coses. Per tant, nosaltres el que hem decidit és no esperar ningú, però tenim les portes obertes.